Uau, acabo de descobrir aquí un munt de ricins, aquest arbre, que s'escampa molt. Abans a la Masia Cabanyes n'hi havia moltíssim, ara crec que ja no n'hi ha tant, i és un arbre que és molt fàcil de reconèixer per les seves fulles i sobretot per les seves llavors. Aquesta llavor, que és el que dona nom a l'arbre, perquè ricinus, en llatí, volia dir paparra, i de fet tenen aquesta mena de ganxos que fa que se t'agafin i les portis al damunt, i a dintre hi ha doncs, en cada d'allò hi ha 3 exemplars, a veure si la puc agafar, d'aquesta llavor. Epa, m'acaba de caure a terra. Bueno, és igual, així en naixerà una altra. Per cert que d'aquestes llavors en treien l'oli de ricí, que és un oli que diuen que era un gran laxant. De fet, el feien servir per la Guerra Civil, les forces nacionals el feien servir, ara sí que te vas a cagar, era una tortura important per fer cagar a la gent, fer-los cagar de por i destrossar-los, i a més el ricí també serveix per enfortir els cabells que es trenquen. És una medicina que de fet s'ha fet servir des de fa molts anys, diuen que els egipcis ja la van descobrir, però molt de compte perquè aquestes llavors que hi ha aquí dintre, amb aquestes 3 que jo tinc aquí, un nen pot morir, i amb 10 llavors un adult. És molt tòxica. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!